L'exposició La Gran Guerra y la Ciudad de Tánger es una colaboración entre el Museo Valencià de Andalusia y la Casa de la Imagen de Logroño. Y el origen es una colección de fotografías que va a hacer Pierre-Henri Ribord, que era un oficial de mantenimiento del ejército francés en el front de la frontera franco-belga, en concreto en las batallas de Verdun y del Somme. El material va a ser trobat por los integrantes de Casa de la Imagen en Tánger en 1999 en un mercadet. De manera que la seva tasca no es adquirirla, sino restaurarla, ficarla en valor. Esta exposició, per tant, ens oferirà en aquesta col·laboració i nosaltres accedirem a ella i sempre la nostra tasca s'ha sigut bàsicament selecció de fotografia, la creació d'un guió expositiu i hem enriquit la col·lecció fotogràfica en un parell de peces més que provenen del Museu Líber de Soldaditos de Plomo, que és així de València, que ha col·laborat amb nosaltres. I en principi és una exposició que el que mostra és la... diguem, les grans batalles del front occidental de la Primera Guerra Mundial, però des d'una perspectiva, diguem-ne, que no és bèl·lica, en tot cas no és bel·licista. Ribord, per la seva professió dins de l'exèrcit, arribava o abans o després de les batalles, de manera que el que vegem és l'efecte de la batalla o la prèvia a la batalla, no vegem la batalla en si mateix. Jo crec que, bueno, bàsicament, pues, donem a conèixer al públic valencià una important col·lecció de fotografies inèdites respecte a un tema que, a més, que ara se fa el centenari, i en principi jo crec que és una exposició que, o bé per als interessats en temes històrics i militars, té una irrelevància clara, però jo crec que pot ser interessant per a qualsevol tipus de públic.